sota del pont del tren del segle XIX. Va ser força ple. Aquesta palanca és una virgueria. Que sí, que ho és. Us ho ensenyo una mica. De palanca ni es belluga ni res, ni fimbreja. Però clar, hòstia, vas amb les sabates amb el trosset metàl·lic, saps? Tot i que es camina bé per terra, per ciment no massa bé. Paro aquí perquè veieu el riu. El reflexe del pont del tren, que guai. Bosc de Ribera, allà al fons la carretera i Can Mas. Com van estudiar el talús per fer el pont, i ara em giro a poc a poc amb el de compte cap al, diguem, cap al Bertí. Les roques, unes litites dures, dures. Aquí, precisament aquí, es veuen unes vetes. Supos que de quars. Bosc de Ribera, i aquí darrere no es veu, es veu la teulada, però amb la càmera segurament no es divisarà. El molí de Can Oliveres. El contrafort del Puiggraciós, i allà els cingles de Bertí s'adivinen. Acabo de girar-me del tot. Al costat del pont, tota la via. Hòstia, fora maco que ara passés un tren, però un Murphy no m'ajuda a anar. El dic de Gallicant i bé, la susodica palanca. Els meus pauets fent la volteta. Aquí hi ha peixos, cops, i molts ànecs i ocells. No sé, la neu i tot. Ara comença a brotar, però amb els arbres caiguts, la neu tot xafat, és dels cops que es veu tot més, no? Vinga per la bici, i ara un tros de camí molt bé, que l'han arreglat, per anar a peu preciós, i amb bici es pot arribar bé fins a la Garriga mateix. Aquí tinc la bici. Hola, Dulcinea, estàs una mica bruta. Bé, el pont, impressionant. Per aquí també he baixat, perquè allà no passi el Jordi, si no fos perquè tinc 53 taquets. Aquí es veu algun rebló del pont d'alguna vegada que han fet alguna obra o l'han pintat. Mira aquí, anem cap al rebló. Això és un rebló. Jo abans tot m'ho enduia a casa, un rebló patat segurament, o galantallat, o el que sigui per desmuntar una peça. El rebló i jo. I parem. Ah no, espera, que passa un tren. Això sí que és tenir sort. M'ha agradat molt fer aquest reportatge. Vinga!